L'abastiment agroecològic fa referència a la producció, la distribució i el consum d'aliments de proximitat i de temporada que han estat produïts segons criteris de sostenibilitat ambiental, situant la sobirania alimentària al centre i evitant, per tant, el malbaratament alimentari i prioritzant circuits de comercialització curta. La proposta d'abastiment agroecològic per l'associacionisme educatiu parteix de la campanya d'abastiment agroecològic engegada per Arran de Terra i Pam a Pam durant la crisi de la Covid-19 i el que pretén fer és proposar un protocol d'abastiment per a les entitats, perquè esplais, agrupaments i casals de joves es proveeixin d'aliments agroecològics durant les seves activitats. La proposta es concreta en 3 línies d'acció. La primera, l'abastiment de producte fresc, com pot ser fruita i verdura, durant les activitats i producte que sigui de la zona. La segona línia, l'abastiment de producte no fresc, com llegums o cereals, abans de realitzar l'activitat. I la tercera línia d'actuació és l'abastiment de producte com ara mel, oli, fruits secs, per les famílies de l'entitat aprofitant el trajecte, el viatge, des de l'entorn on es realitza l'activitat fins al lloc on es troba l'entitat. Amb la proposta el que fem és calendaritzar els passos a seguir en cadascuna d'aquestes 3 línies d'actuació i també facilitar una sèrie de recursos com ara un full de comanda, models de missatges, calculadors de quantitats i sobretot el mapa d'abastiment agroecològic on es troba totes les iniciatives, projectes agroramaderes a les quals poden recórrer les entitats per proveir-se d'aliments per les seves activitats.